Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc Sant Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. Les eleccions ja estan convocades i els diaris han aprofitat per publicar més enquestes sobre la intenció de vot dels catalans de cara als comicis del 28 de novembre. Segons les enquestes publicades pel País, El Periódico i RAC1, Convergència i Unió augmentaria el seu suport arribant a una forquilla d'entre 61 i 65 diputats, però sense arribar a la majoria absoluta. Mentre que el partit del president Montilla li atribueixen una forquilla entre 28 i 31 diputats, el que serien els pitjors resultats dels socialistes en unes eleccions catalanes. Una novetat de les enquestes és que Iniciativa començaria a perdre suport, passant a una forquilla d'entre 9 i 10 diputats. Les enquestes també semblen confirmar la davallada d'Esquerra Republicana, passant dels 23 diputats actuals a una forquilla d'entre 14 i 16. Així doncs, el tripartit tampoc arribaria a la majoria absoluta. El Partit Popular es mantindria, ja que les enquestes els hi donen una forquilla força gran, entre 14 i 17 diputats. Una altra novetat són els partits petits. Ciutadans entraria al Parlament i fins i tot augmentaria un diputat, passant a 4. Mentre les noves forces independentistes com Solidaritat Catalana o Reagrupament.cat competirien entre una forquilla de 0 i 3 diputats, tot i que sembla que es decanta cap al partit de Joan Laporta. L'entrada al Parlament dependrà de la participació, ja que necessiten superar el llindar del 3% dels vots. I amb la precampanya han arribat també les picabaralles polítiques. Escoltem què ha dit el flamant número 3 socialista Celestino Corbacho de la proposta d'Artur Mas d'aconseguir un concert econòmic per Catalunya. Escoltem-lo. El senyor Mas, a partir d'aquí, ha declarat com farà el concert econòmic, perquè això és inconstitucional. I, per tant, ha de dir, no s'ha de quedar solament aquí, en aquesta declaració propagandística, perquè fa dues setmanes deia que el futur de Catalunya era desenxufar-se d'Espanya. Això sembla que ara ho vol una mica posar en el calaix per treure el concert econòmic. El concert econòmic no hi cap a la Constitució. I per tant, ha de dir el senyor Artur Mas com vol canviar i de quina manera canviarà la Constitució per fer que estigui el concert econòmic. Artur Mas, que té com a punts estrella de la seva política econòmica el concert i pel que sembla reflotar la indústria tèxtil catalana amb la compra massiva de senyeres, li ha replicat això. Primer, jo això de desenxufar-se no ho he dit. Primer perquè hauria dit desendollar-se. I segon perquè no ho he plantejat així. He dit dret a decidir dels catalans sense límit. I això doncs, és un camí que els catalans aniran decidint en el futur, no? Segon, diu, el concert econòmic és inconstitucional. Doncs que em digui quin article de la Constitució, exactament quin article, ho diu. I que ens digui una altra cosa el senyor Corbacho i el senyor Montilla i tots els que critiquen tot això. I la senyora Camacho, que ens diguin quin article de la Constitució diu que el País Basc i Navarra han de tenir règims de concert econòmic per administrar els seus propis recursos. Perquè jo me l'he llegit tota la Constitució i no he trobat ni una cosa ni l'altra. Ni cap article que ho prohibís per Catalunya, ni per cap altra autonomia, ni cap article que li doni automàticament això, ni a Euskadi ni a Navarra. Prepareu-vos perquè no serà una campanya tranquil·la, ja que els altres partits lluitaran perquè aquesta no sigui una cursa només entre Montilla i Mas. De moment, això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniherrero.cat. Us mantindrem informats.